Ei, aquí el Cat hablando. Bueno, com ja heu pogut veure, segon vídeo a un mateix dia. Dos vídeos sense un mateix dia. Mira, estic de bon humor i aquí teniu el segon vídeo. El primer vídeo el tindreu aquí dalt. Així que podeu anar primer a veure el primer vídeo, que és molt semblant a aquest, però hi ha uns petits detalls que són diferents. Per exemple, aquell és una activitat completament de gir i és per tota la família, i aquest és per gent de 15 a 20 anys, però no serà sobre girs, sinó que serà sobre la coordinació. Que treballar la coordinació és molt important, perquè si no tenim coordinació, a molts esports necessita tenir molta coordinació, com per exemple el bàsquet, el futbol, per xutar bé una pilota, que si no, potser et pots caure i tot, i la veritat és que faries una miqueta el ridícul, una miqueta, però bueno, per això estem, per evitar-ho. Bueno, seguirem el mateix sistema que hem seguit en el vídeo anterior. És que jo us faré un exemple, us faré l'explicació i després vosaltres els haureu de realitzar. Com en tot moment, en el vídeo anterior, en aquest, tindreu un petit descans entre sèrie i sèrie, més ben dit, entre activitat i activitat, per poder descansar, beure una miqueta d'aigua, ja que fa una mica de calor, és molt important hidratar-se. I bueno, ja no molesto més i us deixo amb el vídeo. Vale, en el vídeo d'avui treballarem la coordinació. Us separarem amb dos espais ben diferenciats. El primer serà el quadrat que podeu observar aquí i el següent seran unes escaleres que més endavant veureu. Realitzarem 3 exercicis de cada, 3 amb el quadrat d'aquí darrere i 3 amb les escaleres. Començarem primer amb el quadrat. Som-hi. El primer de tot serà per escalfar. Farem uns militars, que consisteixen en estar així, obrir, i a l'hora que obrim la cames ho fiquem els braços endavant. Aquest exercici el realitzarem durant 30 segons. Podeu parar el vídeo, fer-lo durant 30 segons i continuar el vídeo. Teniu de descans uns 5 minuts aproximadament. Ara realitzarem la segona activitat. Serà un peu a dins, un peu a fora. Primer ens col·loquem així i saltem. Saltem el més fort que puguem. Realitzarem aquest exercici durant 15 segons. Després canviarem i ho farem amb l'altra cama dins. O sigui, canviarem de costat, farem això. Aquest exercici el realitzarem durant 30 segons també. I tindrem uns 5 segons de descans. I ara l'últim exercici és una mica més complicat, ja que has d'anar fent una volta. Es tracta d'estar així, saltar, girar-te, saltar cap aquí, girar-te, saltar cap aquí, girar-te. Aquest exercici l'haureu de realitzar durant 30 segons i tindreu 5 segons de descans. I ara, a continuació, canviarem l'espai i realitzarem amb les escaleres. Vale, doncs ara, com podeu observar aquí al darrere meu, he canviat l'escenari. També realitzarem 3 exercicis que ara us els explicaré. El primer de tot és molt fàcil. Us heu de ficar aquí al costat, fer un peu dintre, un peu fora, dintre, fora, fora. Avancem, dintre, fora, fora, dintre, fora, fora, dintre, fora, fora. I tornar. Però ho heu de fer el més ràpid possible. Heu d'estar fent això d'anar i tornar durant 30 segons. Durant 30 segons heu d'anar fent el mateix exercici i després tindreu 5 segons de descans. No tindreu molt, només tindreu 5 segons. El segon exercici es tracta de col·locar-nos així, amb els dos peus a dintre, obres a fora, avances a dintre, a fora, avances a dintre, a fora, avances a dintre, a fora i tanques.
I així ho heu de repetir durant 30 segons més fins que el cronòmetre us piti. Després realitzareu un descans de 5 segons. I per acabar aquestes activitats de coordinació, realitzareu una activitat que es tracta d'un peu a fora, tocant la línia, l'altre a aquell costat. Entreu, avanceu. Faré un altre exemple, ja que aquest és l'exercici més complicat. A fora toques així, avança d'aquí a aquí. Vale? Espero que ho hàgiu entès tots i ara realitzeu les activitats perquè sí, anirà molt bé i vinga. Som-hi, Va, intenteu no cansar-vos gaire. Bueno, ja hem acabat l'exercici. Espero que estigueu una miqueta cansats. Si no esteu cansats és que o no ho heu fet bé o que teniu molta resistència i molt bona coordinació i això és molt bo. I espero que us hagi agradat. Si us ha agradat molt, dadle like. Si no us ha agradat, també dadle like. Suscríbete al canal, que és gratis, que no has de pagar res. Activa la campanita que està a dalt, que si no te notifiquen los vídeos. Comparteix el vídeo, que ajuda molt i em faria molt content. Vinga, fins al següent vídeo. Adeu!